Clar, per saber si es fa la distribució segons els criteris que marca la Constitució, el primer que hem de saber és quins territoris són més rics i quins són més pobres. Segons els convenis internacionals acceptats majoritàriament, el producte interior brut per càpita és una mesura de la riquesa per càpita, o sigui, per persona dels territoris. És una mesura comparable, per tant, podem saber qui és més ric i qui és més pobre, diguem. Les balances fiscals que va presentar l'estat espanyol en l'any 2008 parlaven sobre dades tancades l'any 2005, que és una cosa que no entenem massa bé, que un estat funcioni de manera tan lenta. Per tant, els números que anem a exposar ací seran els de l'any 2005, que són els referits a les anomenades balances fiscals ja. Com vegem, en l'estat tenim territoris pintats de color daurat i territoris pintats en blanc. Els de color daurat són els que tenen més diners que la mitjana i els que estan en blanc els que tenen menys, senzill. Per tant, si vegem que majoritàriament els més rics estan a la part nord de l'estat i els que no tenen tants diners estan a la part sud, el criteri del flux econòmic de d'on han d'eixir els diners en concepte de solidaritat per a altres territoris hauria de ser senzill, bàsicament de nord a sud. Què passa? Aquesta és la teoria. Ara anem a veure com realment, amb dades del Ministeri d'Economia i Hisenda i creuades amb les de l'Institut Nacional d'Estadística, si això es complix o no.